Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Aprofitem l'avinentesa per fer una ullada als resultats de les enquestes del blog, per veure com van, de moment, els resultats. La pregunta més contestada per 175 internautes és sobre la independència de Catalunya. Un 90% ha optat pel sí, un 9% pel no i un 1% ha optat pel vot en blanc. A la pregunta sobre si això és un bloc amb C, un bloc amb G o una altra cosa, de moment una majoria opina que és un bloc amb C, amb un 51%. Quan preguntem quin és el motiu real per pujar a l'Aplec de Sant Elies, les opinions s'han repartit a parts iguals pels que aposten per la paella, per la devoció o per la festa. Una altra pregunta que es pot contestar és sobre els límits del parc natural dins el terme municipal de Sant Pere de Vilamajor. Un 2% creu que no cal la protecció del parc. Un 7% que s'hauria de reduir, com estava el 1992. Un 20% es mostra partidari de l'actual i recent ampliació. I una gran majoria, un 67%, aposta per una ampliació encara major, que arribi fins als nuclis urbans de la Plana. Us animo, si encara no ho heu fet, a entrar a la secció d'enquestes i deixar la vostra opinió, ja sigui amb un vot o amb un comentari. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrera.cat. Us mantindrem informats.